Ara escoltaran quina és l'opinió de Noam Chomsky sobre la guerra de l'Iraq. Vam tenir ocasió durant aquesta temporada d'escoltar el criteri d'una de les persones responsables en aquesta operació, en el seu moment el secretari d'Estat nord-americà Colin Powell. Aquesta vegada vam voler anar a visitar Noam Chomsky, activista polític, lingüista eminent. Va ser a Catalunya fa un temps. Ara aquestes imatges el mostren entrant a les dependències del seu despatx. Noam Chomsky va ser a la càtedra Ferrater Mora, per exemple, l'any 92, i Josep Maria Terricabres el definia com un científic humanista, científic perquè totes les aportacions que fa Noam Chomsky són aportacions sempre molt documentades. Aquestes són imatges del Departament de Lingüística i aquí veiem com ens rebia un dels molts equips que visita Noam Chomsky, perquè realment una de les coses que vam poder comprovar és que Noam Chomsky està permanentment visitat pels mitjans de comunicació. És el Massachusetts Institute of Technology des de l'any 55, ha escrit nombrosos llibres, entre els quals els dos assajos més recents, Hegemonia o Supervivència, recordin aquell llibre que Hugo Chávez va ensenyar a la seu de Nacions Unides, o l'últim, Estats fallits, l'abús del poder en la en les democràcies actuals. El repte per nosaltres era parlar amb Noam Chomsky de quins són en política exterior els seus parers sobre com està actuant no únicament l'administració nord-americana, sinó quins són els equilibris i desequilibris arreu del món. I això és el que ens va explicar. Recordin que poden també veure aquesta entrevista en el sistema dual i, per tant, escoltar-ho en versió original. Aquestes són... Chomsky, vostè ha dit i ha escrit en diverses ocasions que hi ha dues grans forces, els Estats Units i l'opinió pública internacional. Com pot intervenir l'opinió pública internacional a reequilibrar el poder polític? Com pot arribar a ser una democràcia operativa al país? Es tracta d'un problema molt profund. Als Estats Units, l'opinió pública s'estudia amb molt detall. I, per tant, en sabem moltes coses. I l'observació més senzilla és que hi ha un autèntic abisme entre l'opinió pública i l'acció política en tot un seguit de temes importants, tant interiors com internacionals. Els dos partits polítics se situen moltíssim més a la dreta que la població i la població no està organitzada ni es mostra activa de manera que pugui entrar en la lluita política. Els sindicats constituïen un dels mitjans tradicionals de participació de la població, però d'ençà de l'època de Reagan, els sindicats han estat pràcticament destruïts per mitjans il·legals, beneïts pel govern, i també a través d'altres mitjans. Avui dia, als Estats Units, no es pot dir que hi hagi organitzacions polítiques. El que s'anomena partits polítics només són organitzacions de producció de candidats. Ningú hi participa veritablement. A tot es tira i apareixen de tant en tant a pitjar un botó o alguna cosa així. Però al país hi ha moltes organitzacions populars, basades en l'Església o en altres formes d'activisme. De fet, si comptéssim el nombre de persones, segurament avui dia hi ha més gent implicada en alguna mena d'activisme que no pas durant els anys 60, però actualment la gent està disgregada i desconnectada. Aquí mateix, a Boston, la gent d'una punta de la ciutat no sap què passa a l'altra punta. I fins que això no canvia, la propaganda i el poder centralitzat